No sé com ens en sortirem perquè és un acte una mica diferent dels que solem fer, però jo crec que ho farem bé. Mireu, us explico una mica per què hem fet aquesta activitat, que no solem fer-la, i com l'hem plantejada amb el Martín. De fet, a primers d'any jo ja esperava que vingués a portar-nos el llibre, la seva última producció, perquè últimament sempre ve. Abans he firmat, el tenim aquí. De fet, ens ha anat portant tot el que ha fet, o sigui, no només ens ha portat un pendrive amb tot el material del que ha fet des de l'any 2019 i tenim unes coses del pont del petroli, tot un treball sobre Covid, tot un treball al projecte de les libèl·lules no caminen, el projecte Ens la mereixem, el projecte Dones, fotografia casual i aquest que tocava ara. I un altre que era la revolució dels somriures i un que ell no se'n recordava, que havia vingut uns quants anys abans, que era com un blog, no? Que era un projecte que tenia de fer unes coses de pescadors del mar, que es veu que el va venir aquí a comentar-ho, ens va portar un exemplar i aquí es va quedar. Hi ha 4 fotografies, si no recordo malament, o 3, però, per tant, portem uns quants anys així. Llavors, quan ens va venir a portar el llibre, que de fet li vam proposar que podríem fer un acte de presentació, però de fet no volíem fer un acte de presentació del llibre perquè tots sabeu que aquest llibre ja es va presentar al desembre, es va fer al Cor Marina, oi que vaig bé? Es va fer la presentació, tothom que hi havia participat, es van llegir poemes, es va fer tot i volíem fer una mica de cosa diferent. I la raó de fer una mica de cosa diferent tenia a veure precisament amb això, amb que el Martín és un fotògraf que no és professional, però ja no sé, no eres professional, però ja no sé ben bé ara on te'l col·locaria, que sempre ens està portant les seves fotografies, que ens entrega un pendrive i que ens diu feu-ne el que vulgueu, o sigui, us passo el meu material perquè el museu en pugui fer ús. I això sí que em sembla que és una mica excepcional i també volíem com jugar-hi i posar-ho en relleu, no? Vull dir, que vingui algú que fa un treball que em portarà molta feina perquè si me les miro a poc aquest pendrive fan una mica de por perquè hi ha de tot i amb el digital el tot és molt complicat, és una mica massa així, però que dius, bueno, és el fotògraf que tenim en aquests moments que ens està, ell com el seu material, i ens està dient feu-ne el que vulgueu, al museu en podeu fer ús. També el podem ensenyar a qui vulgui i a qui hi estigui interessat. Una altra cosa és que li puguem passar còpies. Però clar, això ens semblava que pel que és l'arxiu d'imatges del museu, perquè és el museu i el seu arxiu d'imatges també era interessant posar-ho en valor. Hi ha un altre tema. Aquest llibre es diu 1975-2025, abans es diu Badalona, i ens va enredar una mica, perquè jo em pensava, després mirant molt a poc, i li vaig dir a ella també, i jo em pensava que hi hauria més aquests 50 anys de Badalona, però no és veritat. Hi ha aquests 50 anys a Badalona, però sobretot hi ha els seus 50 anys com a fotògraf. Llavors, ens va descol·locar no ens va descol·locar, perquè jo em pensava que hi hauria més ciutat, que podríem fer com una mica també de veure aquesta ciutat que havia passat. Però vam decidir que faríem això avui, que el que faríem era, jo vaig triar unes quantes fotografies, potser no són les més artístiques, potser no les són, però jo també vaig voler jugar amb la meva part, és a dir, i ho saps, amb tirar aquestes més antigues o algunes coses que tenen a veure amb la història d'aquests 50 anys a Badalona. També vaig tirar amb coses que potser la fotografia no fa 50 anys, però crec que també són significatives, amb que no només sortís al barri del centre, sinó que realment ens n'anéssim a diversos llocs i que, per tant, ell pogués parlar del que ell vol parlar, que és què li va passar pel cap quan va fer la fotografia, com la veu, com no sé què, que és el que de fet farà. Però una mica jo també l'apretava en posar-li, jo què sé, la pedrera, no? Que per tant haurem de dir alguna cosa d'aquesta pedrera que ja no tenim i per tant hem jugat una mica en això. Li vaig fer aquesta tria, vaig triar 16 fotografies al final, em vam quedar que els hi ensenyaria, em va dir que ell, si alguna no la veia clara, doncs en parlaríem, va dir que endavant, i aquí estem, endavant. Per tant, aquesta és una mica la idea, no només que sigui
presentar aquest llibre com a tal, sinó una mica amb ell, també apretar-lo una mica, no? D'intentar, que ho faré jo, però que també si algú s'hi vol posar, no? Som amics, diríem, ho podríem fer sense cap mena de problema. I una mica això, no? Per què fa fotografia, com és que va començar, què ha significat aquest llibre. 50 anys com a fotògraf d'ell és un tema, a mi em va explicar per què no n'hi ha de molt antigues, vull dir una mica que féssim això, sembla? I, bueno, anirem passant i no sé, ja veurem com acabem. En primer lloc, volia agrair al Museu de Badalona aquesta oportunitat d'estar amb vosaltres i d'explicar les meves coses. També volia agrair al petit equip de gent, al petit escamot cultureta, que li dic jo, que hem fet aquest llibre, que en primer lloc seria l'editorial Pont del Petroli, en Joan Puig, que està per aquí. També en Gerard Remendo, que és l'assessor, també està per aquí, amagat. L'assessor que en sap molt de la ciutat, en sap molt de llibres, la Maria Rosa Vila, que és l'editora gràfica i la persona que ha triat les fotografies i com endreçar-les i posar-les al llibre. Ella és editora gràfica de la revista Descobrir Catalunya. També l'Albert Navarro, dissenyador gràfic, que li ha posat el seu art perquè el llibre, encara que no ho sembli, el llibre té art, no per les fotos, sinó per la manera en què està posat. I també la Margarida Bras, que avui no ha pogut venir, que va fer la revisió dels textos, no dels escriptors, sinó dels peus de foto, els pròlegs i tot això. Aquest ha sigut el petit escamot cultureta que li dic jo que hem fet possible aquest llibre i avui el presentem aquí. El llibre és un llibre, les fotografies que apareixen en aquest llibre són fotografies que s'han guanyat el seu lloc en el llibre pel seu mèrit artístic. Mireu, a la fotografia en aquest país tenim tendència a exigir-li a la fotografia que sigui exclusivament documental, que expliqui coses que estan passant o que han passat, fotoperiodisme, per dir d'alguna manera. I la fotografia no s'acaba aquí, hi ha molts tipus de fotografia. Hi ha fotografia de moda, hi ha fotografia de natura, hi ha astrofotografia, vull dir, la fotografia és molt àmplia, no? I en aquest cas, en el meu cas, jo faig un tipus de fotografia que jo l'anomeno fotografia casual, que ho fotografio tot. Sempre porto la càmera a sobre i miro de fotografiar-ho tot. Què passa? Que al llarg d'aquests 50 anys he anat documentant, entre cometes, i fotografiant allò que jo veia, que m'interessava, la meva vida, en fi, tot això. I ha donat com resultat fotografies molt diverses, de molts temes molt diferents, i que al final, treballant amb la Maria Rosa Vila, l'editora gràfica, veien que al final tot es concentrava en uns quants temes molt concrets. En aquest cas, podríem parlar de 20 i alguna temes molt concrets que a Badalona, evidentment, hi ha que si Cal Arnús, que si el bàsquet, que si, en fi, el front marítim, que si els pescadors, i aquests temes els vam treballar i mirar de buscar les fotografies més boniques que podien entrar en aquest llibre. En aquest sentit, el llibre és un llibre més aviat artístic, buscant la vessant artística i no tant la documental. És una mica el que li comentava a la Dolors quan vam fer les prèvies per fer aquesta xerrada. Si vols, ja comencem. Sí, comencem, però jo crec que també he d'apretar la part documental, que hi haurem d'anar una mica. Anava a dir abans una altra cosa que fem. Comencem per la primera, no? Sí, a veure, anem així del tirón. No vols fer una pregunta? No, perquè jo podria dir, jo vaig triar aquesta entre... A veure, a mi del llibre me n'agraden moltes, però havia de fer 12, són molt poquetes. Ja veus que no vaig acabar. Però, vaig anar... És igual, aquesta té a veure amb les Tres Torres, que és un eix central, jo que diria que de fa uns quants anys i en aquests moments també, no? No només per la platja i tal, sinó per... Vaig posar les Tres Torres perquè tocava que les posés i perquè no estic a l'any 2019, és igual, podria ser quan funcionava no, però sí més tard, i que evidentment és... Clar, tu jugues amb un... Jo me'n vaig sempre a la part més de ciutat, ja ho sabem això. Però anava per aquí, vull dir, les Tres Torres estaven, havien de sortir i per tant havia d'apretar, dir, i això què hi ha?
Era una bona foto, amb la Maria Rosa la vam triar perquè és una bona foto per començar el llibre, perquè una mica reflexa el que és la ciutat de Badalona, tot i que les tres torres no són de Badalona, són de Sant Adrià de Besòs, el terreny on estan situades les tres torres pròpiament. Sí que és veritat que el recinte, part del recinte on són, sí que és de Badalona, però les tres torres pròpiament són de Sant Adrià. Però forma part del perfil de la ciutat i tothom relaciona les tres torres amb Badalona. I era una bona fotografia perquè mostra el que és el llibre. El llibre és l'entorn físic, el que seria Badalona, la ciutat, edificis i tot això, i la gent. I és una bona fotografia per començar el llibre, perquè ja estem veient que ens trobarem, que és l'entorn físic i són les persones, no? Perquè pensàvem que això s'havia d'explicar, s'havia de dir, i a la primera fotografia, tal com obres el llibre, ja havia d'aparèixer. Pensàvem que era la millor fotografia en aquest sentit. Seguint amb el que tu dius, jo crec que aquesta té la mateixa lectura, no? Ens situa exactament on estem. Perquè aquesta foto ja explicaràs tu de quan és i què hi havia, clar, ens ubica en aquest espai metropolità que també hi som com a ciutat. Vull dir que juguem aquest. Ell abans de dir que havia fet 20 no sé quants temes, potser us els heu mirat bé el llibre i els heu entès. A mi, jo encara que me'l miri, em perdo, perquè ell diu que és molt fàcil passar de tema a tema, cosa que jo no. Per tant, és aquell joc de mirada també de fotògraf que no l'acabem de tenir i que jo me'n vaig de mare. Sí. Aquesta fotografia obre, per dir d'alguna manera, el que seria el tema de ciutat, urbanisme, per dir d'alguna manera. I és una fotografia ideal perquè ens ensenya el que és el litoral que estem veient. I ara us explicaré on està feta. Veiem des de pràcticament Sitges o el Prat i estem veient a l'esquerra i a la dreta estem veient Masnou, en fi, tot això. I al mig hi ha Barcelona, en fi, Badalona. El port de Badalona és aquella cosa petita que es veu darrere de l'arbre al costat de la senyora, no? Imagina't. Es pot assenyalar, també? Sí, bueno, no. Ens fa falta? Jo crec que no. I aquesta foto és una tela que estava posada quan van fer les obres del metro, estava posada al forat de la tuneladora, que estava al barri de la Salut, i per tapar el forat de la tuneladora, que no caigués la gent a dintre, van posar tota una sèrie d'imatges i tot això. I avui dia encara hi és, l'han posat dintre del recinte de l'escorxador, de la Salut, a la part de dalt, i ja està molt malmesa, ja està cremada del sol i tal, però encara hi és. Ja no és la ubicació original. I una mica serveix per ensenyar el que seria la línia de costa, que ininterrompudament ja veieu que aquí no hi ha natura, des de Sitges fins a Masnou o Cata o així, ja es veu que ininterrompudament és ciment, no? I el llibre serveix per introduir el tema del que seria urbanisme. Seguim perquè aquesta és la que jo he triat de les primeres, perquè no n'hi ha d'antigues. I aquí sí que jo crec que també ens hauries d'explicar una altra cosa. Tu ara vius a la part de Bufalà, això és de l'any 79, evidentment sembla que pot ser qualsevol altra banda, però també era la Badalona com a tal, perquè també ens hauries d'explicar una mica les fotos, amb què ho vas fer, amb quina idea i tal, no? Crec que és de les més antigues que hi ha posades. A mi em vas explicar un dia per què, però com és que comences a fer fotografia, quan comences a fer fotografia i ja està, amb això ja podem anar fent cua. Ja tenim tema, sí. Mireu, aquesta foto és de l'any 79, és la colla de nens, i en aquell moment jo tenia 18 anys, i eren els nens de la següent generació del meu barri. Si us fixeu, el nen que està ajupit, el nen de la dreta, porta un jersei d'aquells que ens feien les mares, les feien elles mateixes, la meva mare em feia, igual que a la pel·li Harry Potter, la mare del Ron li fa el jersei, doncs la meva mare també ho feia, i aquest nen porta un jersei d'aquest tipus. Vull dir que realment és el que hi havia en aquell temps. Ja veieu, hi ha escombraries, hi ha una escala que està feta pels veïns, hi ha unes parets sense arrebossar. Però, si mireu, els nens tots tenen un somriure a la cara, no? És una cosa meravellosa, no?
Aquesta, digues. Acaba. No. Aquesta fotografia està feta, ja us dic, l'any 79, amb la primera càmera que em van regalar els pares, que era una càmera Berlisa color, una càmera que estava feta a casa nostra, a Vic, i és una càmera que costava, ja en aquell moment costava molts diners, i ells, pobrets, doncs, quan vaig acabar, als 14 anys, vaig acabar l'educació general bàsica, me la van regalar com a premi, no? I la veritat és que això tenia un procés d'aprenentatge, evidentment, i les primeres fotografies que jo feia eren fotografies, bueno, que pues, la veritat és que eren molt dolentes. Clar, jo era un noiet de 14 anys i m'ha costat molt trobar fotos maques, realment maques, boniques i amb molt bona qualitat per posar en el llibre, perquè un llibre és molt exigent. Ara encara veurem una foto més antiga que aquesta, de les que ha triat la Dolors. Sí, aquesta. Aquesta és del 75. Sí, i que us explicaré més coses. I la raó de triar aquestes fotos és això, no perquè em vegi obligat a posar fotos antigues, sinó perquè en aquesta foto veiem que amb poca cosa en teníem prou per jugar i ens era igual el que hi havia, no? És aquella felicitat que ens passàvem tot el dia al parc, allà perseguint llangardaixos i jugant a pilota. On era aquesta foto? On és? Ho recordes? Sí, això és el carrer, el barri de... En aquell moment es deia el barri de la Immaculada, ara es diu el barri de la Pau. O la Pau. Sí, i el carrer Jaén, ara actualment ja no existeix això. La propera sembla que sigui de la mateixa època i no té res a veure, perquè estem parlant de molts anys més enrere, però com que has fet aquestes trampes de posar les fotografies en blanc i negre, i una mica anaven una darrere l'altra perquè, mira, estem parlant de 20 anys, 20 i tants anys, semblaria el mateix. Aquesta fotografia és de l'any 2003, però realment podria haver estat com les de l'any 79, no? I aquí te la dejo. Sí, en aquesta imatge veiem dos nens d'ètnia gitana que estan passant davant d'un cotxe que està cremat. Això és al carrer Solsona, que és una banda... Sí, una banda és del barri La Salut, ells van cap al barri La Salut i el que es veu al fons és el barri de la Pau, vull dir que és aquell barri. Va ser una temporada que, us explicaré la història, hi havia un noi que estava una mica obsessionat amb el tema dels cotxes i tot això, i els cremava. Per la nit agafava una esponja, la sucava de benzina, la ficava a sota, li calava foc i cremava cotxes al barri. Llavors, de tant en tant, apareixia un cotxe al barri. Si us fixeu, tot i que és una escena molt dura visualment, perquè veiem el cotxe cremat, a la vegada és una escena tendra, perquè el nen i la nena van agafats de la mà. Ho veieu? Segurament la seva mare els va dir: nens, aneu a comprar un cartró de llet i agafeu-vos de la mà i vigileu dels cotxes, eh? Vull dir que realment és una foto bonica, una foto tendra, està feta al mes d'agost. Ja veieu que me'n recordo que feia molta calor, no? I quan em van veure, aquí encara no s'havien adonat que jo tenia una càmera i estava fent una foto del cotxe, i quan em van veure es van aturar i em van dir allò típic de «Pajo, hazme una foto!» I evidentment tinc la foto, però crec que ara tocava posar aquesta, no? Al llibre tocava posar aquesta, i jo la trobo, tot i ser una foto dura, és una foto molt tendra, que ens parla d'això, de tendresa, de la infantesa també. I amb quina càmera anaves d'aquí ja? Ja havies canviat, suposo. Sí, aquí el 2003 anava carregat com en fi, perquè encara no havia fet el canvi a digital i jo portava una càmera amb un rodet de blanc i negre i una altra càmera amb un rodet en color, en diapositiva. Amb la qual cosa hi eren dues càmeres reflex, una Nikon 801 en aquell moment, eren càmeres petites d'objectius intercanviables, però eren dues càmeres reflex, vull dir, dues càmeres que pesaven el seu i sempre portava una bossa que anaven les dues bosses, les dues càmeres, i la veritat és que en el 2003 el digital ja existia, però no tenia una qualitat prou bona pel preu que jo podia pagar com per fer encara la substitució. I encara anava en aquell moment amb dues càmeres, una en blanc i negre i una altra en diapositiva de color. Aquesta, evidentment, està feta en blanc i negre. Aquesta és l'antiga que deies tu, de l'any 75. De fet, si ens poséssim a mirar allò, el granet o la qualitat, no ho és.
I, en el fons, a veure, aquestes tres, tot i que siguin d'anys molt diferents, és com una ciutat que ja no hi és, no? També mira, podem tenir molta misèria, podem tenir molts problemes en aquests moments, però hi ha una part d'aquesta ciutat que la podríem col·locar en els 70 principi, que ha desaparegut, que ja no hi és. I, de fet, aquesta va ser la tria que jo vaig fer també, no? De col·locar alguna cosa de com havíem canviat amb aquests 50 anys, més enllà de la teva pròpia mirada. Sí, efectivament. Aquí veiem, de fet ja ho veieu, per la roba de la gent, que això hi ha una noia aquí a la dreta que porta un ponxo de Gales, hi ha nenes que porten les trenques, aquelles que es portaven als anys 70, i això són les festes del barri de la Immaculada, que us deia, que la Immaculada és al desembre, i per les festes del barri doncs, fèiem aquestes coses. Jo en aquells moments col·laborava molt amb l'associació de veïns i ajudava molt al tema de les festes del barri, i ja veieu el que és la festa. Han fet un circuit amb guix i han posat 4 pots, i els nens amb bici doncs, anaven fent el circuit a veure qui ho feia millor. No? Això també està fet amb la càmera que us comentava, amb la Berlissa Color, sí? I aquest rodet, hi ha fotos molt entranyables, van venir titelles, va haver-hi un concert d'un grup que tocava al barri, vull dir que es feia el que es podia amb els mitjans que teníem, però realment tens la sensació de que era una associació de veïns, tot i ser un barri petit, que era molt activa, perquè el barri necessitava que fos activa perquè s'havien de fer moltes coses. Jo crec que això ja hem canviat, ara ja està, ara ja anem a fotografies, en el fons, encara que siguin en blanc i negre. Sabeu on és el pòsit de pescadors, diríem. És d'una fotografia de l'any 2006, encara ja estaven aquí col·locats. Aquesta em sembla que era una fotografia en color, que com que m'ho passes tot, acabo veient que hi ha al darrere. Però bé, en el meu cas em va semblar que la fotografia la trobo magníficament feta i ben, no sé si dir-te, no és un tema d'enquadrat, és un tema de l'ull que caça la fotografia, i són pescadors i, per tant, vaig col·locar l'espai de pescadors en aquesta ciutat. Sí, perquè és que tot el que vindrà ja té molt a veure amb coses que jo crec que també ens defineixen com a ciutat. Pots anar fent tu ja, Sí? Sembla que no. Sí, tu mateix. Vale, doncs anem Com si fent vols i... llegir i explicar el perquè d'aquesta foto. Sí, el Perquè, perquè clar, d'aquesta foto. una volta artística d'aquestes que ho entens tu, no? Vull dir, aquella cosa que vas veure, o allò que dius, és que aquí estava veient que la llum no sé què, això també ho podem fer. Mireu, aquesta foto personalment és una de les que més m'agraden del llibre, si no la que més, perquè és una foto que transmet molta pau. A mi m'ho sembla, és una foto molt bonica, molt bonica. Igual que la dels nens transmet alegria, aquella que hem vist, per mi aquesta transmet molta pau. Són dues persones que estan fent allò que volen fer en un espai magnífic i dona peu per fer una foto que s'ha pensat, que s'ha reflexionat i que s'ha buscat el millor enquadrament, en fi. Evidentment els hi vaig demanar permís. Suposo que malauradament aquestes persones ja no són amb nosaltres, suposo, però és una fotografia que a mi m'agrada molt. I el fet de fer-la en blanc i negre és perquè per mi el blanc i negre té un sentiment més personal que el color. És més, per fotografia de persones, normalment, jo quan processo les fotos la faig en blanc i negre i en color. I després trio, segons l'ús que li doni a aquesta foto, trio quin acabat vull. No? I per fotografia de persones, normalment sempre guanya el blanc i negre. A més, clar, el fet de que el 2006 encara funcionava la llotja queda com un record del que havia sigut, i des de luego és un espai molt, molt, molt més maco que no la llotja que hi ha ara, que bueno, és el que és. Passem a la següent. Aquesta ja l'he saltada perquè se'm va colar. És la Pedrera? Sí. El forat aquell que la tenim Pedrera a la Vallesana, muntanya. que ja no és tal qual la veiem, sí que hi és, però la natura està recuperant el seu terreny.
En aquest moment, per fer la foto, me la vaig jugar una mica perquè hi havia guàrdies de seguretat, hi havia un moviment veïnal a la ciutat perquè aquesta pedrera deixés de treballar i me la vaig jugar una mica i vaig entrar per la part de dalt i bueno, saltant una tanca, en fi, tot això. Vaig fer unes quantes fotos i vaig sortir corrents. Però penso que era important fer-ho com a document. Clar, podeu dir, és que una pedrera, s'ha de fer una pedrera i cal, perquè recordo aquesta fotografia és de l'any, ara t'ho dic, 96. Del 96, vale. I feia falta pedra per fer, doncs això, per fer grava o per fer ciment, en fi, tot això pel tema constructiu, en fi, tot això. Però una pedrera té una conseqüència i és que destrueixes per una banda el medi ambient i destrueixes el patrimoni que hi ha, el patrimoni humà, constructiu, que hi ha en aquell espai. I quin patrimoni constructiu tenim nosaltres aquí a Badalona? Les vinyes. Tenim les vinyes, que s'ha deixat perdre i és un patrimoni que és brutalment maco i que pràcticament no trobarem en altres llocs tal com és aquí. Tenim les barraques de vinya, tenim les cisternes, tenim les coves excavades a la paret de les muntanyes per quan plovia i no tenien una cabana a prop. Tenim les parets de pedra seca. Tot això, fent aquestes borrades, és una cosa que també es perd i és una cosa que no li estem donant el valor que realment té. És un patrimoni que estem deixant perdre perquè no li donem valor. Encara, si voleu veure de què us estic parlant, si voleu fer una passejada per sobre de Can Ruti, trobareu que per allà hi ha un camí que fa un camí circular que passa per les vinyes i veureu del que us estic parlant i us ho recomano molt. Vale, com deies, aquest espai no està així. De fet, a partir d'aquí hauria ser en el moment en què es va anar com tapant, diríem, i ara té un altre aspecte completament perquè en tot cas es va tapar moltes parts, es van abocar molta terra recollida d'altres bandes i va fent. N'hi ha per anys, però va fent. Anem a un altre lloc, que aquest és més desconegut segurament, o no, perquè potser no és tan desconegut, però de fet fa molts anys que no l'hem vist. Algú se'n recorda on és aquest lloc? Que aixequi la mà. No tinc l'any, d'aquí? Mira, en Gerard, digue-ho. El Cinema Nou. És el Cinema Nou que ara ja, si no m'equivoco, hi ha la botiga... Ara està tancat. Aquí, ara està tancat, és veritat. No hi ha res. Vale, doncs vam fer la botiga aquesta supermoderna, nova, que és el terra que està pisant. La persona que surt és en Jordi Ballesteros. Jordi Ballesteros, que va ser regidor de l'Ajuntament, en fi. I ell em va avisar, diu, vols que anem al sostre, al que queda del Cinema Nou, perquè és una cosa espectacular. I bueno, jo pensava, bueno, doncs, home, estarà bé, però, ostres, i quan vaig arribar allà és que realment és una obra molt bonica, de començaments del segle XX, és un treball en guix i fins i tot vam poder pujar a la part de sobre, que hi ha tota una feina de bigues de fusta, amb filferro, una estructura per suportar el pes d'això, que això pesa moltíssim. A més, ens ho hem d'imaginar que d'aquí penjaven les làmperes, que haurien de ser maquíssimes, també. I això és un patrimoni que encara hi és i que bueno, està aquí mig amagat. No entrarem en més temes de qui és propietat, de qui no, si es fa servir, si no, però que sapigueu que això encara hi és i que em vaig sentir privilegiat per poder fotografiar-ho i que, evidentment, he tingut permís per poder posar aquesta fotografia al llibre i ensenyar-la i compartir-la amb tota Badalona. Clar, jo crec que tenia aquesta gràcia, no? Que tu em vas explicar que hi vas poder entrar, però alhora també estem parlant una mica dels teatres o de les sales que hi havia hagut, de quina mena de sales, que ara les tenim en queda el círcul i no deu quedar res més amb aquest aspecte. I una mica era aquest joc, no?, digue-li patrimoni, diguem-li el que vulguem, diguem-li espais socials o espais de ciutat i, bueno, aquest de moment encara està allà, veurem què acaba passant en el seu... quan sigui, però que tu havies aconseguit de poder entrar i de fer-ne una mirada molt diferent, perquè des de baix realment aquest sostre el veus, però et queda molt lluny. La propera, Sí? et sembla, o vols... No. Segur?
La propera també és patrimoni. Sí? O també és molt aquesta part de ciutat en el teu llibre que encara va sortint, encara que sigui, evidentment, a una part només de ciutat. És una foto relativament recent, és de l'any 2022. No podria ser tan més antiga, perquè no hi haurien les dones, però és un fet que fa molts anys que passa o que ja havia passat i que ara es torna a fer, no? Juguem amb tot aquest passat i futur, encara que sigui una foto feta fa molt poc. Sí, és una foto de la processó del silenci, val? I amb les nenes, i ja veieu que porten la mascareta, estàvem amb el post-Covid, sí, i la gent encara portava mascareta. És una foto que tècnicament és molt difícil, perquè ja sabeu que la processó del silenci està a totes les fosques. I realment on trobava la meva preocupació era on trobar un lloc que hi hagués una mínima llum per poder congelar el moviment de les persones caminant, perquè és que si no queda tot mogut. També vaig fer fotos mogudes en plan artístic, però pensava que valdria la pena fer una fotografia que es veiés amb la gent ben parada, ben quieta. Vaig trobar un lloc que sortia una llum de la porta d'una casa, la porta estava oberta, els veïns estaven asseguts a fora, però la llum sortia per la porta i amb aquella poqueta llum vaig tenir prou amb un objectiu molt lluminós, molt especial, per fer aquesta fotografia i amb una velocitat, amb un segon partit per 30 o 40, anaven caminant molt a poc, ja ho sabeu, i anaven xerrant entre la noia que obria la processó i les tres noietes que anaven al darrere. I penso que va quedar una foto molt maca, no? Molt tendra, també. Sí, també és veritat que aquí ja no anem amb la barlissa, sinó amb unes màquines que no tenen res a veure, que ja has passat tot aquest període d'aprenentatge i de provar, i perquè un dia vas entrar en aquest món via les cases de fotografia i la cosa canvia bastant. Suposo que ho reconeixereu, és sota de l'autopista, al pas a l'avinguda Martí Pujol. En aquests moments ara ja no hi ha aquestes estructures de color, però la foto a mi m'agrada plàsticament. Tu ja ens explicaràs el que et sembli i, a més, afegíem una peça de la ciutat com és l'autopista i tot el que podem comentar, si més no, que significa, però també com van fer un encàrrec que li van donar bastant la volta en aquest pas tan depriment, perquè a més li van posar una mica de rajola, que allò era un tros de terra trepitjada sempre bruta, i com aquests passos que tenim a la ciutat doncs, també se'ls hi pot donar la volta si els volem incorporar i que formin part realment i facilitin aquesta comunicació i no pas que siguin, bueno, que els hem de passar. Si us n'aneu a la part de Canyadó veureu que el pas és molt diferent d'aquest, tot ell. I ja no parlo, bueno, n'hi ha algun altre que també ho és així, no? Però que si es vol també se li pot donar la volta a algunes coses. Però aquí hi havia un tema de foto, evidentment, que és un altre el joc que hi ha. Sí, evidentment la foto està triada perquè com a foto és una foto bonica que integra, dintre de l'urbanisme, integra les persones, no? Per fer aquesta foto me'n vaig estar igual ben bé una hora fins que coincidís que passés una persona per la banda on estava jo, una persona pel fons i que no passessin cotxes al mig, vale? Perquè hi ha el carrer que baixa, el carrer que puja, Martí Pujol, i s'havien de donar tota una sèrie de condicionants de que passés una persona per aquí, una persona per allà i que no passessin cotxes. Imagineu-vos la de fotos que vaig fer fins que va sortir una fotografia així. Realment a mi m'agrada més com està la fotografia, aquest espai com està a la fotografia, que no com és ara, que no hi ha res. Sembla ser que els van treure perquè s'estava degradant i també es posaven els coloms, però jo crec que s'havia d'haver buscat una altra solució perquè realment és més bonic i més, ja que és un espai amb ciment i tot això, donar-li color trobo que va ser un encert. I no ha sigut un encert treure-ho i no posar res. Que això l'Ajuntament que tenim ara ho sap fer molt bé. Treure coses i no posar res. Però ara arribarem a això. I en quin apartat està aquesta que no... De què va on està aquesta fotografia? En el teu llibre? No me'n recordo de què anava. Sí, està a l'apartat d'urbanisme, sí. Un apartat que urbanisme integrat amb persones a la ciutat. Un apartat que jo li dic al factor humà. Toma.
Sí, No, aquí no hi he de dir res, jo. Ja no a- hi és això. no, això és Però la gràcia no és l'edifici només, no? Jo crec que aquí hi ha moltes més coses. No només en la fotografia, també amb la teva relació, una amb l'edifici, amb la persona i amb tot plegat. Per tant, aquesta era una tria que havia d'anar. Mira, aquesta realment, com comentàvem a la foto anterior, està feta a la MOPA, quan la MOPA estava funcionant i recollia artistes de la ciutat. Ell és en Ramon de los Heros, que és un artista com la copa d'un pi, que havia fet molts dels, per exemple, molts dels dimonis que es cremaven a les festes de maig, ara ja no els fa, i tenia el seu taller, el tenia a la MOPA, però a la MOPA també hi havia les persones que feien els pessebres o que feien els diorames. També hi havia grups de teatre, hi havia els castellers, hi havia tota una sèrie d'entitats culturals en aquell edifici que quan l'Ajuntament o l'alcalde va decidir que allò havia d'anar a terra, aquesta gent va tenir que marxar i no se'ls va donar cap alternativa per allotjar-se. I això jo penso que no ho teníem que haver permès, perquè hem perdut un bagatge cultural i un bagatge d'activisme cultural que no ens ho podem permetre, això no ho recuperarem. No podem permetre que el món de la cultura perdi aquesta quantitat de gent fent coses, la majoria d'ells per pròpia iniciativa cultural, en una ciutat com la nostra no s'ho pot permetre. Que no tinguem un viver d'entitats culturals és una cosa vergonyosa que qualsevol ciutat ho té i qualsevol petit poble ho té i nosaltres no ho tenim. Vaya míting que us he fotut, Va, ens en queden 4. Vinga, va. Què vols dir-ne? Vale, aquesta fotografia és una fotografia que la vam treballar al llibre de posar fotografies dels barris. Vam fer un esforç de posar fotografies no només del centre, perquè el centre és molt bonic i als centres fan moltes coses i a més, evidentment, quan es fa la festa major, per exemple, doncs es fa al centre i els pescadors doncs, estaven al centre. Llavors, per fer el llibre havíem de buscar fotografies que sortissin d'allà. Jo volia fer-ho i la Maria Rosa Vila també ho va entendre i vam buscar fotos, si podíem triar fotos que fossin de fora. Aquesta fotografia és del barri de la Salut, sota de les bateries. Ja veieu per la senyora que passa per sota, que porta mascareta, està feta l'any 2021, penso que és, 2020. I és una fotografia que relaciona en el llibre, tornem al llibre a explicar per què hem fet les coses així. És una foto, jo li dic una foto frontissa. I direu, una foto frontissa? Quan li vaig dir la primera vegada a la Dolors... Sí, no, jo és que em perdo amb les frontisses. A vegades no les entenc, però és igual. Sí, són fotografies que vas passant fulls del llibre i dius, mira, ara aquí estem veient fotos de música, ¿vale? I les següents pàgines comencem a veure fotos d'art urbà, de murals, de grafitis, i llavors hi ha una foto que relaciona tots dos temes. Llavors és una foto frontissa. I en aquest cas estem veient una foto que és del barri de la Salut, del Camarón de la Isla, que és un grafiti, és una fotografia, un mural pintat allà molt gran, que avui dia ja està molt degradat, pràcticament està perdut ja, ha perdut els colors, i que en aquest cas jo a més necessitava l'element humà, perquè a més la persona ens dona mida de l'escala. El banc també ho fa, si veiem el banc sense persona, només el mural i el banc ja ens fem una idea de la mida, però si hi ha una persona, a més ja tenim una relació més real per veure la mida d'allò que estem veient. Mirant la composició, mirant que el terra estigui pla, paral·lel al marge, vull dir, és un tema que jo vigilo molt en les fotografies. Vale. No, ha anat bé també perquè ha sortit, perquè parlem del llibre, en el fons, encara ha sortit el tema de les fotografies frontissa, no? De com cada tema d'aquests, o cada tema del que s'ocupa, hi ha un punt que va canviant, però llavors hi ha una foto que les enllaça. Sí. Jo dic que si no ho posa, jo no les segueixo no veient-les totes, però igualment, vull dir,
És una part d'aquest llibre que està bé perquè quan te l'estàs mirant, igual que en els poemes, que també et marquen un punt molt concret i t'atures i canvies una mica del que estàs fent, perquè hi ha una col·laboració de dir quantes persones... 23. Doncs 23 persones que porten la seva part escrita i que estan incorporades en aquest llibre, doncs fa això, no? Fa aquest canvi i podem anar també parlant de com està estructurat aquest llibre. Bé, el llibre en principi havia de ser un llibre fotogràfic, però en Joan Puig, del Pont del Petroli, amb molt bon criteri, va suggerir que podíem posar textos de diferents escriptors i escriptores de la ciutat. I a mi em va semblar una idea magnífica. I vam pensar que el millor seria posar un escrit, un text, ja podia ser un relat curt, o una prosa poètica, o un poema, per tema, dels grans temes que conformen el llibre. I ell va contactar, se'n va encarregar de fer una feina magnífica, va contactar amb les diferents persones. A mi personalment hi ha persones que han col·laborat al llibre, que és un honor. No diré noms perquè estaria lleig, però és un honor haver compartit un llibre amb aquestes persones que per mi eren escriptors i escriptores referents. M'agradaria molt llegir un poema de la Bea Ruiz, que és una noia que anava a dir que pateix, però no pateix. Ella és síndrome de Down, ¿vale? I va escriure un poema que el trobo molt bonic, i us el llegiré. Es diu Les roses del dimoni i té a veure amb els dimonis quan fan dimonis de foc, quan llencen el foc. És com ella ho veu. Les roses del dimoni. Crema Badalona, la Rambla espurneja. Crema la ciutat, el mar crema. El dimoni i les seves roses de foc han vingut com una maledicció. Les flors són els seus desitjos per crear espant i al lloc dels focs d'artifici escampen la seva olor de sofre. Quina temeritat del dimoni! Esclafa tothom quan li ve de grat i fa tremolar. Fugiu de les roses del dimoni, són les joies de la seva flama. Són les seves servidores i et fan veure sang i il·lusions tretes del cor. De la Bea Ruiz. És maco, eh? Sí. Un aplaudiment per ella, un aplaudiment. Un edifici que a mi personalment no m'agrada, però en aquesta fotografia m'agrada molt. ¿Vale? No és que no m'agradi, crec que no, per mi no està en el lloc adequat. No és que no m'agradi exactament, a part de que sigui un edifici que sempre està brut, però penso que aquí el fotògraf li ha fet coses i l'ha posat en valor. Vale. Mireu, per exemple, aquest edifici hauria sigut un candidat perfecte per ficar totes les entitats culturals que haurien de sortir de la MOPA. Vale? Hauria sigut magnífic, fantàstic, estupendo. Vull dir, és que ja el teníem fet i sortiria gratis entre cometes, no? I, bueno, avui dia té la funció que té, hi ha una mica d'oficines de l'Ajuntament, hi ha una sèrie de coses... En fi, la fotografia està triada, jo trobo que és una fotografia bonica, surt la lluna, ara no me'n recordo quin planeta és, que està just a sota. Jo no en sabré, no. Sí, algú sap? El que sempre surt, Saturn, no? Saturn el que està a sota? Sí, podria ser. Sí, i el llibre veureu que està triada perquè fa contrast amb la foto que hi ha a la pàgina del costat, que és una fotografia d'una construcció clàssica de la porta d'entrada de Quinta Elvira, que fa aquella porta de pedra, que fa com un cargol així molt maco, modernista. Llavors fa aquest contrast entre el que seria el modernisme clàssic i el que serien les construccions modernes. I vam veure que funcionava molt bé visualment. O sigui, aquesta foto és un document del que seria el Carme, però el llibre està fet servir com un recurs per veure una mica el passat i el present i fer el contrast. I que podem trobar bellesa, tot i que no t'agradi. No, l'edifici no m'agrada, no. Vale. I podem veure que hi ha una mica bellesa i posar-lo en contrast
no guanya ni un ni guanya l'altre, cada cosa en el seu moment si es fan les coses ben fetes. A veure, en el fons, encara que des d'aquí hem volgut estirar cap a la part de la història, és un llibre de fotografia i és un llibre en el que pesa aquesta part plàstica, evidentment, i artística. Vull dir que sempre tenim present això. Ara n'hi ha una que toca i, a més, bueno, no sé, és que trobo que m'agrada. O sigui, que la Venus aquí llueix, que a vegades no llueix com ha de lluir. La Venus és una peça maquíssima, fina, delicada, ho té tot, i crec que li has tret molt bon partit. Vale. És una fotografia molt difícil, en el sentit que el que veiem, clar, fer-li una foto de la Venus crec que ara encara està ficada en una urna, no? Vale? I és una foto que té molts reflexos i, evidentment, no es veu la part del darrere. La part del darrere, el que esteu veient aquí, no és un muntatge. És que vaig buscar l'angle perfecte perquè sortís aquest reflexe de la part de l'esquena de la Venus, que si us fixeu a la part de dalt té com dos bultos que li surten, que sembla que tenia dues ales i el cabell, i estem veient la part del davant, però també estem veient la part del darrere, no? I era una mica combinar aquestes dues parts. També us he de dir que és una foto que està treballada amb el programa d'edició per treure els reflexos que hi havia i perquè el que és la pròpia figura de la Venus, que té unes llums a la part de dalt, la Venus no sigui cremada, per dir d'alguna manera, no surtin uns blancs molt cremats i uns negres molt potents. Això en el llibre està molt treballat, totes les fotografies, i això ens serveix també una mica per parlar del tema tècnic. Totes les fotografies que hi ha en el llibre estan molt treballades a nivell de processat, en el sentit de que, encara que tingui un processat molt bèstia, que m'hagi tirat molta estona treballant-les, encara que ho hagi fet, les fotos es veuen naturals, que és la cosa que jo perseguia, no? D'intentar que les fotos es veiessin bé, naturals, i que no es veiés una cosa falsa, no? I la Venus, en quant a la Venus, la raó de que estem veient l'esquena és això, que es veia el reflexe al darrere i vaig buscar el punt en què es veia situat així. També podia haver triat més amunt, més avall, però era el lloc on no sortien reflexes molt potents de la pròpia urna, no? Una foto realment va ser complicat de fer. No ho crec. Anem a l'última i llavors obrim torn de paraules, que és la de la portada. Sí? No? És que no t'hi puc dir res, vull dir, és la Rambla, que l'hem vista 1000 vegades, no només 1000, sinó moltes més, que n'hem vist barbaritat de fotos i és una fotografia diferent de la Rambla en aquest cas. A mi m'agradaria també que m'expliquessis, o sigui, quina idea hi ha al darrere d'aquesta, què et va passar pel cervellet quan vas fer aquesta foto. Crec que això era què era, la tarda o la nit? Em sembla que els llums estan, no m'hi havia fixat. Els llums estan oberts? No. Vale. Una mica això, no? Li estem donant la volta al cable. Sí, bueno, aquesta imatge és aquells dies de l'any, està feta al novembre, hi ha 6 dies a l'any que entra un salnitre del mar, una boira del mar de salnitre, que fins i tot, si obres la boca, se t'omple una mica com de gotes en sal, i fa aquesta boira que amb les palmeres fa aquesta imatge tan bonica d'un degradat de grisos, que és molt xulo i molt maco. A més, hi havia persones que anaven i venien. Vaig estar una molt bona estona fent fotos amb diferents persones, diferents posicions, perquè ja en el moment de fer-la jo veia que era una foto diferent, una foto que no és molt comú de fer-la, perquè això passa molt poques vegades l'any, que hi ha aquesta boira. Ja us dic que és al novembre. Igual que al febrer tenim aquestes tempestes tan brutals que trenquen el pont del petroli i tot això, en aquesta època passa això, no? Podem trobar aquests dies molt concrets que hi ha aquesta boira. I aquesta és la foto de la portada, per tant, per què la tries aquesta com a foto de portada? Perquè en el fons està una mica allò, és la definició del llibre. Sí, clar, aquesta foto també va ser triada per la Maria Rosa Vila. Jo tenia una altra idea per la portada, i us diré quina,
perquè la seva idea era millor. Llavors, si us dic quina era la meva, doncs quedaré malament. Llavors ella va triar aquesta foto i ella va dir, no, ella és així, no, necessitem una foto que la gent, quan vegi la portada del llibre, digui, això és Badalona. Exacte. I clar, i llavors la gent s'aturarà i dirà, i com es diu el llibre? I llavors llegiran com es diu el llibre. Però el primer de tot, el que has de veure a la portada d'un llibre, si és un llibre fotogràfic, és una foto, aquest llibre en concret, és una foto d'allò que trobaràs a dintre i, evidentment, la foto de la Rambla pues, és la foto. Què passa? Que resulta que la Facu, de Badalona Recuerdos, va fer fa 2, 3, 4 anys un llibre que és molt semblant a la portada, també de la nevada i tot això, que aprofito per destacar la feina tan maca que va fer i que està fent la Facu. Sembla que està tornant a fer coses, de la qual cosa me n'alegro molt, de recuperar una mica el patrimoni fotogràfic de la ciutat i més coses, no? I ens vam trobar això, que el llibre de la Facu era molt semblant a la fotografia, però ella la va fer amb neu. I, bueno, i nosaltres vam triar aquesta, la va triar la Maria Rosa, evidentment la Maria Rosa Vila no coneix el llibre seu. No, hem acabat. Crec que toca que, si vosaltres algú vol preguntar-li qualsevol cosa, perquè de fet aquest és el tema que hi ha al darrere, agrair, evidentment, que ho hagis pogut fer. Agrair especialment, també, o tornar-ho a dir altra vegada, el fet aquest que estàs passant al museu, que som els que conservem el patrimoni, o una part del patrimoni fotogràfic, no som els únics, naturalment, però fa molts anys que també hi estem treballant, i que sempre ens tinguis present era un tema que em semblava que calia tornar a posar en valor. De fet, t'hem penjat ara un àlbum flic, suposo que l'has vist, perquè, clar, a partir d'aquí jo havia de fer alguna cosa, i per tant també ho hem fet, però el que sí que us diria és que pregunteu-li el que vulgueu i el tenim aquí perquè expliqui. Mireu, mentre us penseu les preguntes, tenen un micro de mà, vull dir, el que vulgui preguntar alguna cosa, que es posi d'acord amb el company i li passarà el micro. Per què he fet jo el tema aquest de donar-li les fotos al museu, i la qual cosa em sento superagraït i honrat, perquè suposo que el museu no li agafa les motos a qualsevol... Ai, les motos. No li agafa les fotos a qualsevol que passa pel carrer, no? Sinó que, bueno, pues, ha d'haver-hi una trajectòria, ha d'haver-hi una mínima qualitat, en fi, tot això. I jo penso que, en realitat, les fotos és el meu llegat, fotogràficament parlat, és el meu llegat per la ciutat, i em sento molt honorat de que el museu les accepti, no? Per mi és un honor i un plaer, evidentment. L'he anat fent al llarg del temps. Suposo que farem més projectes, amenaço amb tornar, com diu aquell, i portar més fotografies. Per mi és un honor estar al costat de l'arxiu i estar al costat d'en Cortines, per exemple, o al costat d'en Josep Marc, o fotògrafs de la ciutat, grandíssims fotògrafs que són uns desconeguts i que no s'ho mereixen. També us he de dir que gràcies al museu, Badalona és una de les poques ciutats que té una plaça dedicada a un fotògraf, la plaça Cortines d'aquí baix. I això és importantíssim, no hi ha cap altra ciutat que tingui això. Això és molt important. I bueno, ja està, ja he fet prou la pilota, no? Sí, no? Vale. Ara. Vinga, va. Preguntes, va. Amb aquesta foto has aconseguit per la portada una Badalona Celestial. Està bé. celestial. Diu el senyor que hem aconseguit una foto celestial. Al llibre hi ha fotos molt boniques, i precisament per això surten al llibre, i hi ha també fotos que ensenyen la lletjor. Ensenyar la lletjor no és fàcil. Hi ha un apartat del llibre que hi ha 4, 5, 6 pàgines de fotos a doble pàgina, són fotos que ensenyen la lletjor. No són fotos lletges, però estan ben fetes, però ensenyen el que és lleig. Les fàbriques trencades, quan tota la part del front marítim, les fàbriques van tirar les fàbriques, la Cruz i companyia les van tirar a terra, allò va quedar abandonat, en fi, en diferents llocs, no? I també hi ha lloc per la lletjor al llibre, perquè ho van voler així, però també ha d'haver-hi lloc que puguis relaxar la vista i que puguis veure fotos boniques,
Per exemple, la part de la Badalona rural, que li dic jo, és la part de quan Badalona es comunica amb la natura. Hi ha persones que viuen a Badalona però viuen dintre de la natura. Aquella part és molt bonica. La part de Canyet, la part de Poma de Dalt, Can Miravitges, tot això ho podeu trobar també al llibre. Vull dir, penso que al llibre hem de trobar fotos celestials, però també teníem el compromís amb la Maria Rosa de trobar fotos que ensenyessin la lletjor, perquè en Badalona en sabem de fer de lletjor, molta, vull dir que... Però ara, a part de la política que ja claves, o d'aquesta queixa que sempre, en el fons aquest llibre és de les teves fotografies, o sigui, és les teves mirades fotogràfiques davant de tot això. Llavors hi ha una part de com has anat també polint, per dir-ho d'alguna manera, la teva visió fotogràfica, vull dir, com has anat canviant com has anat evolucionant com a fotògraf. No que costa de veure, no ho sé, t'hi has d'anar fixant, però va canviant, vull dir, no és igual com fas... Aquesta foto no la podies haver fet l'any 2000 segurament. Segurament necessitaves encara més temps per no només trobar el dia, sinó saber fer aquesta fotografia. Llavors és això una mica el que és el llibre com a tal. És que jo no vull parlar més. M'agrada aquesta pregunta. Yo he venido aquí a hablar de mi libro. No, sí que és cert que amb el temps vas polint la mirada i amb els anys el que fas, jo almenys en el meu cas, i tinc companys fotògrafs que penso que els hi passa el mateix, que el que fas és, tens una mena d'intuïció, que no és intuïció, que en realitat és que vas desenvolupant el teu sentit artístic i el teu sentit de quan passaran les coses i dediques les teves energies en allò que creus que és important, que poden ser moments puntuals o que poden ser aconteixements que ja saps que passaran, o simplement surts a fer un passeig i portes la càmera a sobre i salten les alarmes creatives i dius, allà hi ha una cosa que m'interessa. Llavors, intentes fer-ho el millor possible per fer la millor fotografia possible. I si t'has d'esperar una estona, t'esperes. Com aquesta fotografia de la Rambla, que anava passar gent fins que van passar una sèrie de persones que va quedar una composició harmoniosa, bonica. I en aquest sentit sí que és veritat que al llarg dels anys el vas polint. Per això deia que al començament, quan tenia 14 anys, pobret, doncs jo feia el que podia. Quan tenia 19-20 anys vaig anar a una escola de fotografia 2 anys a aprendre, perquè jo veia que necessitava un recolzament, un saber tècnicament per què passaven les coses a la càmera i com treballar la llum i ser conscient de la llum, i tot això es pot aprendre. Llavors ho vaig fer amb 20 i alguna anys. Vaig anar a Barcelona, anava a una escola, es deia Leonardo da Vinci, al Portal de l'Àngel, a estudiar fotografia, perquè em feia falta, perquè jo veia que no podia fer, no feia les fotografies tot el bé que podia fer-les. És una mica. Bona tarda. Un detallet. Per què no em traieu aquesta fletxa que hi ha aquí sobre? Posa una No altra sé com foto. es Tens treu. més fotos? Què? Tens més fotos? No. Doncs torna enrere i anem canviant les fotos. Bueno, sí, mira, n'hi ha alguna més, però... Vale, No la puc treure? Espera un moment. Aquesta ja no tocava. Ja està. Ara. Què era? Ja està. Sí. Tens més fotos? Quantes n'hi ha més? No ho sé, hi ha alguna cosa despistada. Vale, Què vols fer amb pues, això? no, és perfecte. Vale, sí, perquè així si anem parlant doncs anem posant fotos que encara no hem vist i això. Ara m'has roto tot l'esquema. No, home, jo estic aquí per això. Com anem de temps? Són les 8. Bueno, vale. Bueno, quan ens atipem, Tu quan marques, acabem, tu marques. Fes una pregunta, Albert, vinga. No és cap pregunta. Simplement és introduir-te una mica una xispa, perquè ens coneixem fa molt de temps, hem fet fotografies junts. I un dia se'ns va ocórrer amb un amic meu, que es diu Carles González, a fer-nos una proposta diferent. Aquesta proposta era, tu portaves 15 fotografies, jo portava 15 més, i a veure si el nostre amic era capaç de muntar-les totes juntes i fer un poema artístic, amb música i amb escrit. I ho va aconseguir-ho. Sí, I està penjada a dintre de YouTube i diu La màgia del pont Badalona. És molt recomanable perquè és
fotografies teves precioses i unes quantes de meves. Jo encantat, ja sabeu que jo estic obert a participar amb qualsevol persona que em plantegi projectes i més quan són projectes fotogràfics. Vull dir que realment les fotografies al disc dur no fan res. Sí, i guardades a l'ordinador tampoc és que no fan res. Vull dir, les fotografies s'han de jugar, hem d'estar vives, hem de fer coses, les hem de compartir, és el nostre llegat. Compartir que és molt interessant. Sí, sí, evidentment que sí. Us agrada aquesta fotografia, del gat? A mi m'encanta. A mi Sí. també m'agrada. I això que és dura, és al cementiri, vull dir que és el vigilant d'allò que passa, vull dir que aquí no passa res. És una fotografia a nivell compositiu que a mi m'agrada molt, té el contrapunt de l'escala a la dreta que fa el contrapunt del gat i la mirada se'ns va cap al gat amb un fons desenfocat i és una fotografia que havia de sortir al llibre sí o sí. Vull dir que... No sé ni més. No, Aquí n'hi ha 4 o 5 més, però... En aquest no surt, surt en l'anterior, que es diu fotografia casual. En aquest no surt? No, aquesta no. Vols dir que em vaig despistar i em vaig agafar d'un altre? I crec que no. Ostres, ara Haurien m'has estat en agafat... No ho sé, però deurien estar en aquell paquet de fotografies que em vas Igual anar sí que passant. surt i surt després surt la és que em sembla que tot el que he agafat és d'aquest llibre, no havia agafat res més. Sí, perquè després surt la del gat la del gos del Carrero Barberà. Vale. Alguna pregunta més? Voleu fer un comentari? APM. Jo volia fer una pregunta sobre si apareix al llibre una cosa tan badalonina i tan colomenca, perquè jo soc de Santa Coloma, com és la tussa. La tussa? La tussa. Jo crec que no. I la tussa com a tal forma part del patrimoni de la ciutat, no? Jo encara recordo les tusses, quan es deia tussa, que hi havia unes tusses que es deien Chawson, que que tenien un morro que sortia cap al davant i feien una pudor a gasoil, allò era la bomba. L'altre dia el company Gerard Remendo em comentava, i té tota la raó, jo no m'havia parat a pensar-ho mai, que Badalona té una xarxa d'autobusos, Badalona i Santa Coloma també, una xarxa d'autobusos molt bonica i molt ben parida. I realment és així. Pots moure per tota la ciutat. Jo crec que és de les coses així a nivell públic que estan millor fetes de la ciutat, de la xarxa d'autobusos que tenim i el bé que funciona. I ara m'has fotut perquè és que al llibre no hi ha cap fotografia de la tussa dels autobusos. No. En tinc, És que és un llibre de les teves fotografies, no és un llibre de 50 anys de Badalona. No, però ara m'ha fotut perquè m'agradaria que sortís. Doncs mira, quan fem la segona edició, mirem de ficar. Vale. Una mica, però molt. És que estic fent un projecte que es diu Crònica del Transport de Barcelona del Nord, que vol enfocar-se més en temes més tècnics sobre com eren els recorreguts de les línies. I llavors el tema de les fotografies són molt importants perquè es pot justificar, no? Que pots dir, vale, aquesta foto, veig aquest autobús que passa per aquest carrer i pensava que no passava i sí passava, no? Llavors és una cosa molt important tenir les fotografies i també volia una mica donar records o així. El fotògraf força famós aquí a Badalona, que es diu Pere París, que hi ha moltes fotos de Tuxal, de que sigui a Sofriker, i la veritat és que està molt bé també, i llavors una mica reivindicar el tema del transport, que és una cosa molt nostra també aquí a Badalona. Sí, jo t'anava a comentar que hi ha fotògrafs aquí a la ciutat que tenen un arxiu que pot ser molt ampli, però fins i tot pots parlar amb la gent del Tot, la gent dels diferents diaris que tenen un històric aquí a Badalona, que tenen un arxiu molt maco, el Museu també, evidentment, per aquest projecte teu, que jo penso que és un projecte molt maco. Jo, en la mida de les meves possibilitats, si et puc ajudar, ja t'ofereixo públicament la meva ajuda, però ja et dic que d'aquest tema no tinc gaire cosa. Segur que hi ha gent que té molt més, però dintre de les meves possibilitats, com vulguis. De res, home. Bona tarda. Bona tarda. Bueno, primer de tot, gràcies per fer aquesta aportació a la ciutat, per tot aquest material, i després us volia fer dues preguntes. La primera és més com a fotògraf. Si dediques més temps ara en el moment en què dius que aquesta fotografia està acabada amb les tècniques més avançades que hi ha ara,
o si fa 30 anys trigaves més en donar una foto com per acabar. És a dir, t'ho pregunto perquè, clar, es diu molt sovint que totes aquestes tècniques modernes faciliten la feina, però no sé ben bé si realment facilita la feina o es dediques més hores encara a donar el producte acabat amb totes aquestes tecnologies modernes de postproducció, de disseny. Llavors, aquesta és la primera. La segona, que és una mica més personal, que abans s'ha dit que no eres fotògraf professional, quan ho eres, clar. Sí. I per si vols comentar, no sé quina ha sigut la teva feina o quina és la teva feina, però si vols comentar m'agradaria saber què ha portat la fotografia a la teva feina de sostén econòmic, diguéssim, si és que ha portat alguna cosa o la teva feina que ha portat al teu caràcter com a fotògraf. M'alegra molt que em facis aquestes preguntes. No, perquè són preguntes que ajuden a desenvolupar temes que penso que són importants si encara tenim temps. Mira, el tema... Contesta, Vale. no farem fora la gent. Vinga, va, tu quan vulguis No farem fora la em gent talles, si estem parlant. dius, Martí, prou i ja està. Vinga, va, tira. El tema del processat, a mi no m'agrada processar, tot i que he dit abans que m'agradava deixar les fotos i tal, en realitat no passo gaire temps. Sí que em prenc molt de temps en el moment de fer la foto que quedi ben exposada, ben enquadrada i tot això, perquè així m'estalvio temps en el moment d'estar a casa i de fer el processat de la foto. Normalment, en processar una foto no trigo més d'un parell de minuts, perquè ja prèviament ja miro de fer-la bé, toco una mica el contrast, toco una mica la intensitat del color i poca cosa més. Fins i tot, la majoria de fotografies que heu vist són fotografies que no estan ni retallades, vull dir, estan fetes tal qual. Tu veus l'arxiu original i no està retallat, és tal com la veieu. O sigui, ja em prenc el meu temps en fer-ho. Per què? Perquè vinc de la fotografia analògica, que era molt complicat retallar una fotografia, ja has de fer la còpia retallada, llavors aquesta tradició la segueixo i faig la fotografia així. Fins i tot, avui quan faig servir Photoshop i entro una mica en tema tècnic, en Photoshop hi ha una cosa que se'n diu treballar per capes, que pots retocar i pots fer capes de coses i retoques una capa, retoques una altra, retoques una altra. Doncs jo no faig això, jo faig com si fos una fotografia antiga, selecciono una àrea, una zona, si la vull que tingui més llum o menys llum, i treballo aquella zona però sense capes i ja en tinc prou. I normalment la toco molt poc, perquè ja us dic, em prenc m'esforço molt abans de fer la foto per fer la millor composició, i que estigui ben exposada i tot això, el millor punt de vista i tot això. Però molt, o sigui, la meva obsessió és aquesta. De fet, jo tinc una dita que la meva religió, la composició és la meva religió. Vull dir que és així. El tema de per què no soc professional us explicaré per què va anar. També una batallita de l'avi Cebeta, no? De l'abuelo Cebolleta. Quan que vaig anar a estudiar a l'Acadèmia de Fotografia, com us deia, tenia un profe que es deia Felip Pruñonosa, i un dia ja quan jo ja em sentia fort i penso que ja estava força avançat en els estudis, va venir un dia el profe i em va dir, mira, escolta'm, que m'ha sortit una feina aquesta nit i jo no puc anar a fer-la, si pots anar tu per mi i la fas aquesta feina. Jo en aquell moment treballava en un taller de peleteria que estava aquí a la platja, que ara hi ha un gimnàs al costat del centre de busseig. Hi ha un gimnàs que dona a la platja, al passeig marítim. Allà hi havia un taller de peleteria i jo treballava allà. I vaig pensar, ostres, el profe de foto m'ofereix aquesta oportunitat de substituir-ho, fent aquesta feina, poder serà el moment que jo pugui canviar la feina de pells, de les pells, del taller de fer abrics de pells, per una feina de fotografia, que és el que realment m'agrada. Ostres, jo em vaig anar il·lusionat al puesto aquest, vaig anar a l'estudi, que era un estudi fotogràfic que estava al carrer Aragó, a Barcelona. Arribo allà i em trobo un estudi muntat de somni, era una cosa espectacular.
focus, maletins oberts, en càmeres, una galleda, literal, una galleda en rodets verges i una altra galleda buida per rebre els rodets que jo anava fent. Imagineu-vos el nivell, vull dir, brutal. Però trobo que hi havia un munt de caixes de cartró allà a l'estudi i una taula i uns focus. I jo penso, bueno, doncs ara vindran els models i m'explicaran com hem de fer la foto i no sé què. I ve un tio, l'encarregat de l'estudi, em dona un llibret, un pamfleto, i em diu, com aquest, fes-ho com aquest i ja pots començar. Cony, me'l miro i era un pamfleto d'un supermercat i les caixes estaven plenes de llaunes de tonyina, de llaunes d'anxoves. Era fer un catàleg de supermercat. Llavors, jo vaig estar tota la nit, vaig quedar bé, perquè no volia deixar el profe en mala situació, però vaig pensar que per mi la fotografia era una altra cosa. Llavors, vaig decidir que jo no faria això i jo seguiria treballant d'una altra cosa i per mi la fotografia seria art. I estic molt content d'haver pres aquella decisió en aquell moment. I, per altra banda, sento un respecte enorme pels fotògrafs que fan aquesta feina, perquè sé el realment dur que és. Vaig acabar a les 5 del matí, em van dir que quan acabés truqués a la secretària, vaig sortir a les 5 del matí i a les 6 entrava a treballar a la fàbrica de pell. O sigui, imagineu-vos, no? Perquè era molt jove i aquestes coses les podia fer. I aquesta va ser la meva relació professional amb la fotografia. I vaig decidir que mai més ho tornaria a fer, que per mi la fotografia seria un art i la gaudiria fora de... i em guanyaria la vida amb una altra cosa. La pregunta no era aquesta, però em referia a que què t'ha portat a la teva feina, aquesta de la peluqueria en aquest cas, si t'ha portat alguna cosa a la teva visió com a fotògraf o la fotografia t'ha portat alguna cosa a la feina? Sí, la meva feina última, ara ja estic jubilat, per sort, fa poquet, i abans de jubilar-me jo treballava fent manteniment o de conserge en una escola, a l'Artur Martorell, i abans estava a la Llumfrau. I realment sí que m'aportava alguna cosa en el sentit de que quan jo no feia fotos a l'escola, evidentment, fer fotos de nens en una escola està superprohibit i jo no volia que em veiessin, però clar, les mestres, com que sabien el que hi havia, em deien, Martí, fes-nos unes fotos, no sé què, no sé quantos. Llavors sí, em donaven la càmera, jo li feia les fotos i li tornava les càmeres amb elles. En aquest sentit sí que m'ha servit, com a qualsevol de vosaltres, si us agrada una mica la foto, la fotografia, en el sentit de dir, bueno, mira, aquí, no, que és un contrallum, aneu tots i poseu-vos allà que us dona el sol de front i sortirà una foto maca, no? Per dir d'alguna manera, en aquest sentit, sí que m'ha servit la fotografia i l'hem gaudit, no? També hem fet cosetes. Hi havia un projecte molt maco que encara l'hem de desenvolupar, que és portar la fotografia a les escoles i a l'Escola de les Ciències, que ara vam fer una xerrada, vam fer 2 dies, vam fer una xerrada i un altre dia vam sortir de com fer millors fotografies als nens de 5è amb allò que tenim, amb el mòbil o amb una càmera compacta petita, i va ser una activitat molt xula i jo vaig veure que aquí hi havia potencial perquè conec el món fotogràfic, però també conec el món de les escoles una mica relacionat amb això, i aquí sí que s'ha retroalimentat una mica, no? I és un projecte que poder desenvoluparé, ja veurem, perquè és que ara tinc moltíssima feina, no t'ho pensis. Vale, us sembla? Sí. Moltes gràcies. Bueno,